Saima més temes. La carabassa és la protagonista este cap de setmana a Serra, al Camp de Túria. Frederic Ferri, avui se celebra un concurs d'olla amb carabassa per a impulsar un plat que és tradicional de la tardor. Així és, un plat que és molt tradicional, és una recepta molt antiga que es fa així i l'ingredient estrella és la carabassa, com no. Això sí, porta un bon sofregit en tomata, en all, en ceba, l'oli, després els fesols, després la creïlla i això és la recepta. Així han estat tot el matí cuinant 8 olles en total que s'han presentat al concurs i ara estan degustant-les, menjant-se-les així darrere de mi. Hi ha hagut un jurat que hi havia fins i tot gent professional, cuiners, perquè esta setmana s'ha celebrat aquest festival de cuina en aquest ingredient, la carabassa, en l'olla de carabassa, això sí, en restaurants professionals. Ara és el torn de la gent del veïnat d'ací de Serra, i estan en aquests moments menjant-se el que ells mateix han cuinat. No serà fins esta vesprada quan sabrem quina de totes d'aquestes 8 olles és la que s'emporta el premi.